Escolta, que... Què, Raquel? Corres molt, Laia! És que estic acostumada a estar Corres a molt. prop de cotxes que corren 300 quilòmetres, 350 quilòmetres per hora. Aquesta enquesta... Ja ho has vist. Lewis Hamilton és el preferit de totes les periodistes i noies que corren pel Doncs pàdel. tenen molt mal gust, perdona, perquè el Home, meu preferit, no que ara està t'abans de dir malament. quin és, que és el Jenson Button, aquest no hi surt. Va, fem una mica de safareig, digue'm, sisplau, quin és el seu estat civil... Mira tal, mira tal, El podem anar veient, és un sex símbol en el món de la Fórmula 1. De fet, juntament amb la seva nòvia, que és model també, diuen que són els Beckham de la Fórmula 1. Ai, no m'agrada Per això, tant, em dius. sap greu dir-te que està feliçment casat amb una noia molt guapa. Aquest noi és anglès, té 30 anys, corre amb Honda i sí que és un dels més guapos que corren per allà. Però n'hi ha més. Per exemple, per les noies, hi ha Fernando Alonso. Què fan fora del circuit? A veure, explica'ns. Fernando Alonso li agrada molt la cuina. Podem anar veient aquí a un acte que va fer, doncs, que té moltes manetes en el món de la cuina. De fet, t'explicaré que a casa seva Ell porta el davantal, ell porta el davantal, ell cuina, i la Raquel de Rosario diu que no li agrada cuinar i que no en sap, i que tot ho fa l'Alonso. Aquí podem veure com talla el pernil. I atenció, saps quin és el plat estrella de Fernando Alonso? El que cuina millor, quin és? La paella a la barbacoa. Que bo. La Raquel l'altre dia em va dir que portava 15 dies fora a casa i que tenia ganes que el Fernando li fes paella a la barbacoa. Una altra afició de Fernando Alonso, podem anar veient, és la bicicleta. Ell sempre diu que si no fos pilot de Fórmula 1 li agradaria ser ciclista i últimament la volta de reconeixement en el circuit no la fa caminant, sinó que la fa en bicicleta amb el seu Encara és l'únic que fa aquesta volta de reconeixement o hi ha d'altres pilots? Tots la fan, la no? volta de Però això li dona reconeixement. més ressò mediàtic sempre a l'Alonso. Sí, Això sempre ho hem en el vist. nostre cas sí. Més aficions. Més aficions dels pilots. Per exemple, Mark Webber, que és australià, és un pilot també molt guapo, el pots anar veient aquí, i li agrada el Thai boxing. El podem veure, això va ser a Singapur, que ens va fer a tots una demostració, i és molt aficionat de les arts marcials, també dels esports d'aventura, també li agrada la bicicleta, però és molt aficionat del Thai boxing. Mark Webber també t'haig de dir que li agrada cuinar. Molt bé, a tots, no? Una Sí, mica veig. això està bé, no? Sí, jo a casa t'haig de dir que al meu home també li agrada cuinar i és ell el que cuina, A casa meva també cuina el meu home. Sí, que també de tinc vegades sort. cuino jo, però generalment cuina ell. Aquí podem veure doncs, com també la seva dona és la seva mànager i a part té un restaurant. I aquí el podem molt bé. veure doncs, com també se li dona molt bé el món de la cuina. Hi ha un pilot que és el més jovenet, em penso, un dels més jovenets, el Iogurín, que li dic jo, de la Fórmula 1, aquest que li agrada No és fer. el més jovenet, perquè el més jovenet és Vettel, és un dels més jovenets, Nico Rosberg. El Iogurín de la Fórmula 1 li diuen el Leonardo DiCaprio de la Fórmula 1. Podem veure que és un noi molt atractiu i és el noi que parla més idiomes de tots. Parla francès, alemany, finlandès, italià i anglès i és molt aficionat del surf i de l'snowboard. Li encanten els esports d'aventura. Però són aficions que no són barates, Mira, aquí pots anar veient. Mira, com tu, a tu t'agrada també fer surf? A mi m'agrada fer surf. Podríeu anar un dia a fer un reportatge? Sí, ja ho hem fent comentat, surf, no? ja ho hem comentat, però de moment no hi anirem pas perquè no. I podem veure a Nico Rosberg, que ja et dic, és molt aficionat del surf, és molt aficionat de l'snow i d'altres esports d'aventura. Molt bé, més coses. Més coses, més pilots amb aficions així Cares, diferents o cares, diguem-ne, no? exacte. Cares. És un altre jove de la mateixa edat que Nico Rosberg, que és el brasiler Nelson Piquet, que el seu pare ja va ser pilot de la Fórmula 1, i podem anar veient les imatges que li agraden els quads. Clar, És brasiler, si no? corre, sí. Si aquest noi corre 350 km per hora, anar a un quad és com... Sense casc anava aquí, molt malament. Sí. I també li agrada el kitesurf, el windsurf, li agraden també tots els esports d'aventura. Jo no sé què passa amb els pilots de Fórmula 1. És que això no deu ser res comparat amb conduir en Fórmula 1 a 300 km per hora. I atenció, et vull ensenyar unes imatges de la casa Kids de Nelson Piquet a Brasil. Una casa molt rococó, molt recarregada, però espectacularment gran, Raquel. Mare meva, no? Si tenen uns bons sous, no?, aquests nens. Escolta'm, i tu que t'estàs tornant tan famosa, suposo que et vas assabentar mentre estaves per allà, per aquests països asiàtics, que et van imitar al Cracòvia. Sí, ho sé. Perquè, clar, amb el món aquest tan global, suposo que al minut ja ho sabies. Jo vull que recordem el moment aquell de la imitació del Cracòvia i després m'expliques quines eren les teves sensacions. Vale, recordem-ho.
Hola, Francesc, Rossès, et sento amb una miqueta de retard. No sé, igual és per l'edat, no? Com m'estàs tan iaio. És broma. Molt bé, maca. No em facis enfadar o no vindré a la teva comunió. Bé, on et trobes, Laia? Doncs estic aquí dins d'un requadre just aquí a sobre teu. Molt bé, maca. Doncs queda't aquí, que estàs molt bonica, eh? Mentrestant, saludem a Fernando Alonso. L'Alonso? Però si és el meu ídol! Ara vinc! Com deia, saludem a Fernando Alonso, que som a punt de... Sí. Hola, Fernando! Ya verás com jo li trec una exclusiva. Fernando, ¿qué te parece si jugamos a acción, verdad o beso? Apanyores, però què fas, Laia? Perdona, Fernando, perdona. Vale, juguemos. Mira, aquí li toqui, verdad, acción o beso. ¡Me ha tocado! Per fi, ja era hora, home. Venga, verdad, acción o beso. Beso, joder. Fernando. Què, Laia? Què va passant aquí? A veure. Mira, jo estava a Xangai i em vaig aixecar al matí, tenia 20 o 30 missatges i em van dir, vés a internet i mira Cracòvia. Jo no em reconec, és a dir, jo no em reconec. Ahir vaig parlar amb la Mireia Porta, l'actriu que m'interpreta, és que és molt surrealista, i res, em va dir que ho feia amb molt de carinyo i que ella estava molt contenta i jo no em veig identificada. Sé que l'altre imita molt bé el Rossès, el Rossès està clavat. És estranya la sensació, però bueno, també suposo que és un reconeixement que tinc, per tant, haig de donar gràcies als amics de Cracòvia i dir que no treia sufisals a l'escola. Que treia bones notes. La Laia era una collona. No, escolta, encara tindran més oportunitats els companys del Cracòvia d'imitar-te encara més, perquè queda només un gran premi, el del Brasil, que està encara tot per decidir, igual que l'any passat, i veurem si Hamilton llença per la borda o no l'oportunitat de ser campió, no? Sí, està a 5 punts de Felipe Massa, no sabem què passarà. Si Hamilton guanya, doncs ja s'emporta el Mundial, i si trenqués motor i Massa guanyés, llavors doncs es podria donar la volta com va passar ja l'any passat, que ningú s'esperava que guanyés Raikkonen i al final va guanyar. Per tant, ja veurem, s'ha de veure aquesta cursa a Brasil perquè és on es decidirà el Mundial. I s'ha de veure, ja per acabar, un moment, companys, hem de dir que al Brasil hi ha la festa de fi de curs del Mundial de la Fórmula 1, la Laia hi serà. Les càmeres tenen prohibidíssim entrar, però, Laia, has de tornar quan acabi el Mundial i explicar-nos què va passar en aquella festa. Sí, no entraré càmeres perquè està totalment prohibit, però m'ho apuntaré tot i quan torni de Brasil, el dia 5 de novembre, estaré aquí per explicar-vos tot el que passi en aquesta festa de pilots. Doncs tindrem aquesta cita, Mari Pau, seguim fent una volta per aquí per TV3 i tot teu, el programa. Doncs mentre vosaltres